El final de l'Imperi Romà. Els romans van formar un extens imperi al voltant del mar Mediterrani. Després de segles de màxim esplendor, al segle III després de Crist, l'Imperi Romà va entrar en una etapa de crisi. Diversos pobles germànics atacaren les seues fronteres. Els intercanvis comercials es tornaren insegurs. Els camins es van deteriorar i moltes persones abandonaren les ciutats i es van traslladar al camp, on era més fàcil obtindre aliments. Com que l'imperi era massa gran per a defensar-lo, l'any 395 l'emperador Teodosi el va dividir en dues parts, l'Imperi Romà d'Occident i l'Imperi Romà d'Orient. No obstant això, no va evitar la crisi. L'any 476, un cap germànic va destronar l'últim emperador romà d'Occident. Aquest fet va marcar el pas de l'edat antiga a l'edat mitjana.